senyor Gené, president de la Federació ACAPS, senyor José Luis Aedo, president de la Confederació FIAPAS, senyor Grau, delegat territorial de l'ONCE de Catalunya, senyores i senyors, molt bon dia a tothom. En primer lloc, vull agrair que un any més la Federació ACAPS convidi el Departament de Benestar Social i Família de la Generalitat de Catalunya a participar en aquestes jornades que, com dèiem abans, enguany en la seva 18a edició. Unes jornades de formació de les persones sordes en modalitat oral i unes jornades que des de fa molts anys s'adrecen a professionals, a entitats, a famílies i també a les administracions per avançar i caminar junts cap a una societat inclusiva i integradora. Vull aprofitar també per donar-vos una cordial salutació per part de la consellera que, com dèiem abans, avui no pot assistir per qüestions d'agenda a aquest esdeveniment. Fent una mirada enrere, i també ho deia el senyor Gené, concretament el 27 d'octubre de l'any passat, en aquest mateix oratori, el senyor Gené, president de la Federació d'ACAPS, ens demanava que la nova llei d'accessibilitat fos una prioritat en l'acció de govern. Com tots saben, a conseqüència de les circumstàncies polítiques que van esdevenir, es van haver de convocar de forma anticipada eleccions al Parlament de Catalunya, unes eleccions que van afectar, ho sabem, de forma directa a la tramitació d'aquesta llei. No obstant això, també ho comentàvem en aquesta taula, a l'inici d'aquesta nova legislatura i després de les eleccions que van tenir lloc el 25 de novembre de l'any passat, s'ha reprès la seva tramitació. Tant ha estat així que durant el mateix mes de gener el govern va aprovar el que ara ja és el projecte de llei d'accessibilitat per la seva tramesa posterior al Parlament, d'on esperem s'aprovi en un futur proper i sigui per tant una realitat ben aviat, una realitat que jo crec que tots esperem. En aquest sentit i a conseqüència d'això no vull deixar passar l'ocasió per manifestar un agraïment molt personal i també en nom del Departament de Benestar Social i Família pel suport, les aportacions, la comprensió, diria jo, i l'esforç que les diferents entitats i organitzacions socials han dedicat a fer realitat aquest text, assolint la fita que fos un text consensuat i ratificat pels principals actors i per les persones que n'han de ser destinatàries. Com no pot ser d'una altra manera, també vull aprofitar l'avinentesa de poder ser aquí avui amb tots vostès i no vull deixar de passar l'oportunitat de fer una menció molt especial i molt sentida tant a la Federació ACAPS com a la ONCE en aquesta tasca de col·laboració i suport al Departament i molt concretament amb les persones del Departament que tenen com a funció principal treballar a favor de l'accessibilitat. Senyor Gené, senyor Grau, moltes gràcies de tot cor. L'èxit d'aquesta llei, n'estic segura, el garantirà l'alt grau de consens que hem assolit. M'agradarà poder parlar d'una forma una mica més extensa d'aquest nou marc normatiu en el que ens endinsarem, però ho faré a la següent sessió, amb aquesta taula institucional que té un apartat concret dedicat a l'accessibilitat i llavors jo crec que en podrem parlar més abastament. Tot i així, sí que vull incidir en la idea que aquesta nova llei és un pas endavant en relació a la normativa vigent, amb la mirada i l'objectiu prioritari per garantir, d'una banda, l'autonomia de les persones, evitar-ne la discriminació i propiciar la igualtat efectiva d'oportunitats per a tothom, especialment per a les persones amb discapacitat, però també per a les persones grans o persones amb altres tipus de dificultats. I, per altra banda, és una oportunitat per actualitzar i facilitar un nou marc normatiu més àgil, més integrador i propi de Catalunya en matèria d'accessibilitat, adequat a les directrius europees i internacionals i en ple exercici de les competències de la Generalitat de Catalunya. Es tracta, doncs, d'impulsar un nou marc legal més actualitzat, adaptat als nous temps i al reclam que la societat ens exigeix, que contempli no només la supressió de barreres arquitectòniques, sinó també les barreres de comunicació, d'aquelles situacions que generen una discriminació per a les persones amb discapacitat i que reguli l'ampli ventall de productes i serveis. Tot això ha anat prenent un volum i una major importància a mesura que la nostra societat ha anat creixent, es desenvolupa, es modernitza, també s'envelleix i les persones amb discapacitat física, psíquica, sensorial i les persones grans ens demanden accions de millora perquè la gent vol participar en la societat i exercir els seus drets, també ho dèiem abans, en igualtat de condicions que la resta de ciutadans. No hem d'oblidar que a Catalunya en aquests moments tenim més de 500.000 persones amb una discapacitat legalment reconeguda. Això representa més del 6% de la població catalana. D'aquestes persones, més de 27.000 tenen algun tipus de discapacitat auditiva. Pel que fa a l'augment de l'esperança de vida, a Catalunya més del 16% de les persones són majors de 65 anys i un 10% de persones tenen més de 75 anys. És per això que som conscients
i n'hem de convèncer les persones que potser encara no en són que l'accessibilitat és un tema de tots, que té un caràcter transversal, a la que tota la societat n'és responsable i que tots hi estem implicats. No volem que, com es diu moltes vegades, quedi en un segon terme, en un aspecte més silenciós, sinó que tothom el reconegui, tothom l'interioritzi i en el dia a dia sigui una realitat. És responsabilitat de totes les administracions, evidentment, i dels organismes més implicats, impulsar-la i difondre l'accessibilitat com un instrument per aconseguir una societat inclusiva que garanteixi la participació de les persones, que n'eviti la discriminació, com deien abans, i que propiciï la igualtat d'oportunitats. Hem de pensar l'accessibilitat com una inversió de futur, que tot allò que fem amb caràcter preventiu per promoure l'autonomia de les persones ens evitarà amb posterioritat accions que segurament no serien necessàries i que probablement tinguin també un cost econòmic superior a aquesta activitat preventiva. Sabem i som conscients que passem per moments de dificultats econòmiques i, per què no dir-ho, també dificultats polítiques, però aquestes circumstàncies no ens han de fer aturar ni han de ser un fre per seguir avançant en favor d'una societat més justa, més inclusiva, més integrada, seguir treballant perquè totes i cadascuna de les persones que viuen a Catalunya ho facin en condicions d'igualtat i plenament. Potser hi haurà determinades accions que no es podran realitzar al ritme desitjat o no podrem acomplir aquell objectiu traçat tal com ens l'havíem imaginat, però no podem deixar de caminar i d'avançar i de superar les dificultats i esperar que quan la situació millori, i no tinguem cap dubte que aquest moment arribarà, puguem reprendre la velocitat desitjada. Esperem que les administracions, com deia el senyor Grau, no fallin, no fallem. Esperem que això no succeeixi, però sí que és veritat, com deia, que l'actual moment és de dificultat econòmica. No només econòmica, però també econòmica. Per aconseguir tot això és fonamental, com deia, treballar en tots els àmbits i un d'ells molt important, el de la formació. Crear espais i trobades com la que avui ens apleguen aquí per compartir coneixements, experiències, bones pràctiques, però també per fer aflorar neguits, inquietuds, fins i tot pors, i analitzar i crear entre tots plegats noves solucions, tenint en compte que l'entorn es va transformant dia a dia, que l'activitat no s'atura i que és precisament pel coneixement i les bones pràctiques de tota la gent que anem avançant més i millor i així anem construint aquesta societat. La Federació ACAP ja fa molts anys que treballa per representar i defensar els drets i els interessos de les persones amb discapacitat auditiva a Catalunya i coneixen molt bé la importància de la formació. I és per això que avui som aquí, en aquesta jornada que arriba a la seva 18a edició. 18 anys treballant i aprofundint en temes relatius a l'accessibilitat, les noves tecnologies aplicades a aquest àmbit, nous recursos i molts d'altres aspectes. Aquest any, amb un programa que considero molt interessant, accessibilitat, educació, tecnologia, investigació. Espero que sigui per tots un dia molt profitós, que ens sortim tots ben satisfets i sapigueu que ens teniu a la vostra disposició, ara i sempre, per treballar plegats, avançant en pas ferm cap a un futur millor, seguint tots el mateix pas per fer efectiva la llibertat i la igualtat de les persones. Moltes gràcies.